El següent punt fa referència al nomenament dels membres de la comissió que durà a terme la verificació de les operacions de delimitació dels termes municipals de Cànoves i Samalús i Cardedeu. Ha entrat per registre d'entrada un escrit de l'Ajuntament de Cànoves en relació a aquest procediment de delimitació i en compliment de l'establert en el decret 244/2007 de demarcació territorial dels municipis, es proposa al ple la designació dels següents membres de la comissió. El senyor alcalde, el regidor d'Urbanisme, a la regidora de Medi Ambient, el secretari de la Corporació i l'arquitecte municipal. Tanmateix, comunicar a l'Ajuntament i a la Direcció General de l'Administració Local. Sí. Recordareu de no fa gaires mesos també una comissió de determinament, en aquest cas va ser per una petició de l'Ajuntament de Llinars del Vallès. Només en aquesta ocasió ara, comparat a llavors, allò era per un inici d'un preestudi de planejament que es vol fer al municipi de Llinars i per tant era global i per tant es va revisar tot el terme entre els dos límits que afecten des de la zona, diguéssim, de la Granada, Bellavista, fins a la zona del polígon de les Aigües. Fins i tot va acabar amb alguns reajustos precisament en l'àmbit del polígon de les Aigües, en una zona que afectava un tros de vial que es va quedar incorporat completament a Cardedeu i una nau. En aquest cas no, en aquest cas és una petició de l'Ajuntament de Cànoves, no abastarà tot el terme que queda, o tota la separació de termes que queda comuna entre Cardedeu i Cànoves, sinó que abastarà només els efectes d'una finca, en concret Can Joan Guri, que té un petit conflicte perquè el terme passa pel mig de la propietat, no de la finca, sinó ja directament de la vivenda. I és per això que s'inicia aquest procediment a petició de la propietat i de l'Ajuntament veí. L'altre està totalment reglat, això es fa amb aquestes dues comissions per part dels dos municipis i, evidentment, sota la tutela de la Generalitat, de l'Institut Cartogràfic, per si hi ha acords i s'acaba redefinint algun d'aquests termes. Veurem, és una finca que hi ha diferents activitats, fins i tot hi ha hagut també algun litigi amb algunes de les activitats que s'han fet allà, no està clar també on paguen els tributs i aprofitarem aquestes comissions i aquestes reunions amb Cànoves per acabar de redefinir i resoldre tot això. Però només és el tràmit per crear la comissió que, com ha dit el secretari, està formada per l'alcalde, per part nostra, per l'alcalde, el regidor d'Urbanisme, la regidora de Medi Ambient, el secretari i l'arquitecte municipal. Si requereixen algun aclariment, senyors regidors? Senyor Gelada, senyor Abat? No? Doncs procedim a votació. Senyor secretari. Vots a favor? Unanimitat, els presents.